L'Escola Riolaina som una escola rural emmarcada en el Parc Natural del Cadí-Moixeró, en aquest entorn tan meravellós. Som una escola viva, activa i neuroplàstica. Viva i activa perquè l'educació hauria de ser en essència allò que tots som, éssers vius, que cada cèl·lula està preparada per esdevenir allò que és si se li donen els entorns i els recursos necessaris. I neuroplàstica perquè sabem que la neurociència ens ha explicat que el cervell és plàstic i el que fa és adaptar-se als canvis en els que està immers per anar evolucionant. I és el que volem que sigui la nostra escola, una escola que evolucioni al mateix ritme que està evolucionant la societat. I volem, sobretot, ser respectuosos amb les persones que hi som, amb els infants, i també amb aquest entorn que ens acull, que és la Mare Terra. Com va dir Kant, tot el que passa pel món de la intel·ligència ha de passar abans pel món dels sentits. Aquest és un dels pilars de la nostra escola al moment de construir els ambients. Dijo Albert Einstein que la creatividad es la inteligencia divirtiéndose. Construir, pensar en 3 dimensiones, arriesgar, perder el miedo a equivocarse. El gusto por la estética, el equilibrio, la geometría, la inteligencia visoespacial. Conectarse. Learning through the hands, filling the maths by manipulation to understand the world around us. Aquest curs hem començat a l'escola un projecte que ens fa molta il·lusió, que es diu Flabiol i Tamborí a l'escola, que és un projecte que fem conjuntament amb l'Escola Folk del Pirineu, en la que hem cregut molt important recuperar instruments del Pirineu que estaven quasi bé en desús, com el flabiol. Llavors és molt xulo perquè han construït uns flaviols per mans petites, per mans de nens, i aquest curs tenim 5 infants que aprenen a tocar el flabiol. Fomentem el diàleg amb la rotllana diària, la reflexió a través de la paraula, la resolució de conflictes mitjançant l'empatia. The naturalistic intelligence connects us with the neurodiversity in the world. If we are able to observe it, it will be the key to make our compassion, empathic and ethical mind emerge. I si amb això vull tallar la pedra, què passarà? Pues que es tallarà el ferro. Mira, però fixeu-vos una cosa, mira, jo ara agafo una... Qui és més fort ara, el ganivet o la pedra? El gabinet. Molt bé. Recordem tot allò que ens emociona. Estimem quan ens emocionem, quan posem tota la nostra atenció i intenció en conèixer.